Hola, bona vesprada. Encetem avui este informatiu parlant-los de carreteres. Quan fa poc més d'un any i mig que es va posar en marxa la variant de la Nacional 332 al seu pas per Sueca, han començat ja a produir-se les primeres queixes. El veïnat pròxim al nou traçat assegura que el soroll de vegades és molt molest. Estes pantalles acústiques semblen insuficients per als afectats. Són residents dels carrers Braille, Xúquer, Josep Maria Boix Vila i l'Avinguda de l'Arròs, que ja han començat a replegar firmes per demanar al Ministeri de Foment que actue per minimitzar les molèsties. Des de l'Ajuntament els donen suport i instaran també a l'administració estatal perquè actue. Hem escoltat la denúncia dels veïns, parlem en el Ministeri, en què correspon per el tema de les obres, en els enginyers, per veure quina solució se pot prendre. Segurament la solució serà ampliar les barreres del so per a que no passi a dins de la població. Les pantalles arriben a una altura màxima de 2 metres que es veu superada pels vehicles pesats. El veïnat també demana que es limite la velocitat màxima als 80 km per hora i que s'instal·len radars en este tram de la via. Segons asseguren, les majors molèsties es produeixen entre les 6 i les 8 del matí. Mentrestant, molt prop d'allí, el Ministeri de Foment també ha comet una obra que té a veure amb les comunicacions per carretera. El futur pont que creuarà el Xúquer ja va agafant forma. Ahir mateix començaren a instal·lar-se les plataformes, uns treballs complexos i també espectaculars. No fa molts plens estaven comentant que l'obra estava paralitzada, que no anava avant, que estava sense continuïtat, i la veritat és que l'obra estava en aquest moment paralitzada el tema de perquè les plataformes no s'estaven realitzant a si mateixa on està l'obra, sinó que venien de fora, i ja estan, com bé estem dient, avui s'estan ficant les plataformes. La veritat és que de part del Ministeri era l'últim que faltava, l'acabar el tema del pont, i ara ja, per supost, ara està ja en tema de que la Diputació finalitzi aquest enllaç de la carretera i deixar ja l'antic pont de Fortaleny, que sempre en dic nosaltres, per a vianants. El nou pont de doble sentit comunicarà les dues bandes del riu i millorarà considerablement el trànsit en esta zona. I no deixem encara de banda les obres, perquè este mateix matí al Perelló s'han presentat aquelles que seran finançades a través del Pla Confiança de la Comunitat Valenciana. En total seran 4, un al Perelló i 3 a la zona litoral de Sueca. Amb la presència dels alcaldes de Sueca i el Perelló i també del director general de Ports, Aeroports i Costes, s'ha presentat este matí alguns projectes inclosos al nomenat Pla Camps. Pel que fa al Perelló, es renovaran les voreres i la xarxa de clavegram del carrer València, amb una inversió de 10.700 euros. Esta és una de les tres obres del Pla Confiança, esta és la més xocoteta també, però d'alguna manera dignifica este carrer València, que d'alguna manera els veïns també ens estàvem fent deixar demanda, com vegueu, en tota la raó del món. Llavors hem aprofitat el Pla Confiança, encara que sigui una xocoteta obra, per mig de la Conselleria d'Infraestructures, per a poder arreglar. Vull que avançar també que, si no passa res, precisament antes d'un mes, també per mig del Pla de Confiança i esta vegada per mig de la Conselleria de Mig Ambient, possiblement ens tornem a veure en aquest punt, perquè precisament aquest tros que vegueu també un poc indigne se va a dignificar i va a ser un portet al Bufarenc en una quantia de 50.000 euros. A les Palmeres també renovaran voreres i s'adequarà un parc infantil, demanda del veïnat de la zona, i que per satisfer-la es destinaran 350.000 euros. Una altra actuació important tindrà lloc a Vega de Mar, on s'invertiran 400.000 euros per renovar part de la xarxa del clavegram. Per últim, 252.000 euros més dels fons de la Generalitat seran per renovar l'enllumenat públic al Marín Blau. En el cas de Sueca sí que el que vam intentar era aquelles demandes que ens havia fet la gent de les zones marítimes, que sempre es queixaven que no actuàvem, vam posar tres projectes, jo trobo que emblemàtics, en tres zones diferents del nostre poble, com era les Palmeres, el Marín Blau i Vega de Mar. Com a alcalde puc estar content perquè estem donant una resposta a allò que els veïns de les zones marítimes, que no només és gent de Sueca, sinó també gent de la comarca que passa l'estiu ací a Sueca, estava demanant-nos des de feia temps.
En Sueca tenemos aproximadamente casi 1.400.000 euros en obras, dentro de los cuales la Dirección General de Puertos pues, le toca casi el 75% de ese presupuesto, que ronda el 1.000.000 de euros. Todas ellas tienen un plazo que no superan los 5 meses, con lo cual pensamos que durante toda la anualidad no va a haber ningún tipo de problema, o no debería haber ningún tipo de problema, para que este tipo de obras estuvieran perfectamente realizadas. El Pla Confiança revertirà també en altres projectes, en este cas al casc urbà de Sueca. I canviem ara d'assumpte per parlar-los del centre ocupacional de Sueca, que veurà millorada la seva gestió gràcies a la implantació del sistema de qualitat ISO 9001 que l'Ajuntament de Sueca pretén dur endavant amb el suport de la Diputació de València. L'Ajuntament de Sueca i l'ENS provincial treballaran colze a colze per a que els 46 usuaris del centre ocupacional es beneficien d'una futura aplicació del sistema de gestió de la qualitat ISO 9001. Demà, al ple municipal es donarà llum verda al projecte. Demà, en el ple de l'Ajuntament, es té que decidir per part de tots els grups si dotem a l'alcalde del bo de confiança per a que o el poder necessari per a que signe aquest conveni de col·laboració per a l'aplicació de la ISO. A partir d'aquest moment, en uns 15 dies, ja comença a vindre del gabinet en aquesta matèria de la Diputació Provincial la gent necessària per a estudiar-nos el centre ocupacional. La Diputació ve, estudia la situació de treball, estudia també els productes que treballen, aquestes persones que a més són deficients intel·lectuals, veuen quin és el comportament i com es partim no solament els treballs, sinó tota la part psicològica que apliquem en aquestes criatures per a que no estiguen tancades, com és l'espai, quina seguretat tenen. A partir d'ahir, dotes al centre, en el suposar de aplegar a tindre la ISO, que lògicament la tindrem perquè estem convençuts, tant el director del centre i els monitors que tenim, com jo mateix, de que tenim unes condicions màximes per a poder adquirir la ISO 9001. Segons Pérez, la implantació de l'ISO de qualitat revertirà positivament en el centre ocupacional i en els seus usuaris. A partir d'ahir sí que podem prendre mesures per a impartir fins i tot cursos de preparació a tots aquells deficients intel·lectuals que no siguin d'alta gamma, ¿vale? Que siguin persones que poden realitzar un treball, que poden autoeducar-se, que a més poden prestar unes funcions en qualsevol administració, etc. No? Perquè n'hi haurien molts factors ahir a tindre en compte. Això també ve donat per un reconeixement de les administracions i el venir de demanar ajudes per a mantenir el centre, per a mantenir tot el treball que allí fem, o sobretot aquelles inversions que se tinguen que fer per a dotar-nos de molt més coneixement i la producció de noves coses que puguem fer. L'Ajuntament pretén ampliar esta gestió de qualitat a altres serveis públics, com ara la residència Sant Josep o el futur centre de dia. El Centre Ocupacional de Sueca commemorarà enguany el seu 25è aniversari amb un seguit d'activitats. Es mantindrem degudament informats a Sueca Televisió. I acabarem este temps de notícies avui amb un avanç del que podran veure esta mateixa nit, així a Sueca Televisió. Serà l'últim dels playbacks que emetrem enguany, el de la Falla, avinguda 18 de juliol. Acabem, tornem a més notícies el pròxim divendres. Bona vesprada. Anything you can buy, I can buy cheaper. I can buy anything cheaper than you. 50 cents, 40 cents, 30 cents, 20 cents. You can't. Yes, I can. Yes, I can. Anything you can say, I can say softer. I can say anything softer than you. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. No, you can't. Yes, I can. Yes, I can. I can drink my liquor faster than a flicker. I could drink it quicker and get even sicker. I can open any safe without being caught. Sure. That's what I thought, you crook. Any note you can hold, I can hold longer. I can hold no, you can't. Yes, I can. No, you can't. Can't, can't. Yes, I can, can. Nothing is as straddled as a Bombay Street. Contradiction, city of extreme.